Hola, què tal? Benvinguts a un nou molt personal. La ciutat de Manresa és ciutat de bàsquet. El bàsquet ha acompanyat la vida del nostre convidat d'avui, com a jugador, com a entrenador. I ell ha compartit aquesta passió pel bàsquet en la seva professió. Avui en aquest programa hem convidat el Xevi Pujol. Ell és el director tècnic del Bàsquet Manresa, a qui li donem la benvinguda en aquest programa. Xevi, benvingut. Gràcies per ser avui aquí. Gràcies a vosaltres. Parlarem de la trajectòria, però esclar, hem de parlar d'aquesta brillant temporada del Bàsquet Manresa, del Bàsquet Manresa d'aquesta temporada. Clar, com a director tècnic, que és qui configura la plantilla d'aquesta temporada, en aquest cas, aquesta temporada que hem acabat. Clar, Xavier, no sé si us esperàveu el que ha passat, si us podíeu imaginar que aquests jugadors farien aquesta pinya i farien el que han fet doncs, aquesta temporada tan bona. No, nosaltres crec que ja quan era entrenador ajudant doncs ja em va quedar una mica clar, no? Que el que fem és intentar fer l'equip el màxim competitiu possible, sapiguem una mica doncs, quines virtuts i quines mancances podem tenir com a grup i com a individus i a partir d'aquí doncs, fer tot el possible per estar tots en la mateixa pàgina. L'evolució de l'equip ha sigut molt ràpida, l'adaptació també, i hi ha hagut química interna i de l'equip cap a fora, no? Llavors s'han donat moltes més condicionants que han fet també doncs, que l'equip doncs, de seguida creixés, estigués còmode jugant al Congost, que la gent estigués còmode amb aquest equip doncs, després d'estar un any doncs, sense poder anar al pavelló i bé, ha sigut una temporada que recordarem sempre, que hem disfrutat molt, que hem gaudit i que quedaran al record. Clar, aquesta pinya de fora també es veia dintre, és a dir, al revés, de dintre cap a fora, no? De la pinya dintre els jugadors, que això també deu influir. Sí, és molt important. El nostre dia a dia és exigent i al final doncs, passem moltes hores junts, ja no només entrenant o competint, sinó doncs, també viatjant. No? El fet de tenir dues competicions és el que et fa doncs, que segurament et facilita que et puguis conèixer més ràpid, no? amb els diferents individus que vas sumant, que vas afegint, i la química ja ha sigut, i és mèrit tant dels que han vingut, que han tingut la capacitat i la mentalitat doncs, per intentar-se adaptar al que és una ciutat petita, tranquil·la, a prop de molts llocs, amb un club molt modest, molt humil, molt familiar, i el que ens ajuda molt doncs, també és aquests jugadors que ja fa uns quants anys que tenim, que estan molt identificats amb el que és Manresa, amb el que és el club, amb l'entrenador, amb l'estaf tècnic, que fan passos endavant perquè aquesta gent doncs, també ho tingui fàcil. No? Llavors, bueno, és una mica un peix que es mossega la cua, no? Un cercle viciós, que fa que la gent s'adapti doncs, ràpid i el sumem a la causa doncs, per ser competitius en una lliga que és molt complicat. Volem fer repàs de la trajectòria del Xevi. Jo he dit en començar que, clar, el bàsquet ha format part de la vida del Xevi Pujol des de ben petit. No sé, el primer record amb una pilota de bàsquet, Xevi? El meu pare havia jugat a bàsquet i els meus pares em van apuntar a bàsquet tant al Manresa com a l'escola al mateix moment, per veure si d'aquesta manera doncs, arribava més cansat a casa i amb menys ganes d'emprenyar-los. O sigui, jo crec que va ser amb 5 anys. I a partir d'aquí, doncs, bueno, els primers records doncs, és a Pista Castell, que això sí que tinc alguna imatge. La Pista Castell, la que fa bé, feia baixada, eh? Sí. Encara hi havia, jo pensava, dic, és que li he de demanar, perquè clar, al ser tan jove, jo clar, tots tenim record de la Pista Castell, però és a dir, ja hi havia jugat, la Pista Castell. En tinc molts records, i he jugat des dels 5 fins als 13, em sembla, o sigui, hi he estat moltes hores. Llavors, ECB i Unió Manresana, com? Sí, llavors ja, doncs, crec que era a infantil, doncs, passes al Vell Congost, no?, el que era el Vell Congost, i llavors, doncs, amb 16 anys, doncs, jo ja no vaig seguir formant part de la cantera de Manresa, perquè em van tallar, i vaig passar, doncs, per Sant Fruitós, per Artés, i vaig fer un últim mig any a la Salle, i ja, doncs, bueno, doncs, amb aquesta evolució, doncs, ja vaig començar a veure que el que em tibava una mica més era entrenar. Mm-hmm. Quan comences a entrenar, llavors? Diria que feia primer de batxillerat, jo estudiava a la Joviat i em truquen doncs, demanant-me si em podria interessar, jo sincerament en aquell moment ni m'ho havia plantejat,
Però bueno, vaig acceptar i vaig començar fent doncs, de segon entrenador d'un cadet de primer any. Ens portàvem 2 anys de diferència amb els jugadors i ja doncs, bueno, va ser un primer any no? doncs d'una mica d'impàs de veure com funcionava la història i quines inquietuds no? començaves a plantejar-te doncs, de com, que fins llavors no ets conscient no? De com un entrenador es prepara un entrenament, no? com un entrenador es prepara un partit o com gestiona un conflicte no? entre 2 companys o amb un company o amb una família. Doncs, bueno, comences a veure coses noves i llavors ja doncs, vaig passar doncs, a fer de primer entrenador amb un mini femení de primer any i la veritat és que ho vaig disfrutar molt no? I ja vaig començar doncs, a invertir hores en com preparar els entrenaments, en com intentar doncs, ser millor entrenador, formar-me i... Que deu ser molt diferent, no?, la visió de ser jugador, del pas de ser jugador, de jugar a ser entrenador. Sí, sí, a més, jo només pensava en ser jugador, no? Sí que és veritat que hi deu haver algú que ja de seguida té clar, no?, que té una vocació com a entrenador. Jo, sincerament, jo tenia una vocació com a jugador. Jo volia ser jugador, jo m'ho passava jugant, competint, no?, i ostres... El fet aquest doncs, em va començar a suposar doncs, un canvi de mentalitat, no? que no va ser d'un dia per l'altre, sinó que va ser a poc, va ser un procés, i amb el pas del temps, no? també certes lesions, me'n vaig anar adonant, no? dels 17 als 19, 19-20, que, ostres, que em tibava molt més poder ser entrenador, no? sense tenir un objectiu molt clar, però sí com a intentar doncs, fer cursos no? i anar progressant. I bé, el fet d'estar a la Joviat i amb el projecte aquest del bàsquet femení, que s'estava començant a coure, doncs vaig tenir una oportunitat doncs, de seguida, doncs, de 19-20 anys, doncs, de poder entrenar un equip molt competitiu, de cadet, de nenes, de noies de 14-15 anys, i aquí doncs, ja vaig començar a gaudir de l'equilibri entre la formació i el rendiment. I aquí ja vaig fer un canvi de xip. Hi ha algun moment que ja penses que és a dir que m'hi vull dedicar? És a dir, que el bàsquet ha de formar part, és a dir, que ha de ser la teva professió? Clar, ja, ara aquesta trajectòria teva, no? de començar de primer jugant, no? després començo de segon entrenador, hi ha molt joves, no? nois i noies, que de fet en el món del bàsquet que la segueixen, juguen, després fan d'entrenadors, però clar, tu això ho converteixes en la teva professió. Hi ha algun... Ja ho sabies o això t'ho va anar portant la trajectòria, la vida? Bueno, segurament és una d'aquelles coses que no verbalitzes mai, no? Però que al meu cap només pensava en bàsquet. Era conscient que era molt difícil, no? Tant ser jugador com ser entrenador, com qualsevol cosa que et puguis dedicar en aquest negoci, perquè les places són molt limitades, però bueno... Jo era mal estudiant bàsicament perquè només pensava en bàsquet, no? O sigui, i a casa meva ho patien, no? I jo era com que estava a classe i preparava els entrenos, no? I he tingut anys que he portat 2 equips i era com la tarda que tenia 2 entrenaments, doncs no sé quantes hores dedicava a preparar aquest entreno, no? I a veure què passava, no? I llavors tenir molt control de les plantilles, no? O sigui, també un punt friqui ja des de petit, no? Que bueno, que em va anar tirant, no? I al moment que arribo a la universitat, doncs m'arriba també una oportunitat, bueno, jo deixo d'anar a classes per anar a veure entrenaments del primer equip. Això ho sabien a casa? No ho sé, però suposo que s'ho imaginaven, perquè les notes no anaven molt, no, gairebé encaminades, i jo deixo d'anar a classe per anar a veure entrenaments, no? Era l'època que hi havia el Jaume Ponsarnau, i per qüestions també internes d'ells, no? tenen una baixa, el noi que els ajudava doncs, passa a ser el delegat, i a mi em proposen doncs, de manera desinteressada doncs, poder fer hores allà ajudant-los. Per amor a l'art, eh? Sí. Vas començar per amor a l'art. A canvi de poder viure que és una dinàmica professional, no? I vaig estar 3 anys així. I jo diria que va ser dels 20 als 23, una cosa així, doncs vaig poder estar 2 anys amb el Jaume, i llavors... Un any amb el Borja Comenge, que va acabar el Pere Romero. Què aprens durant tots aquests anys, per exemple, d'en Jaume Ponsarnau? Tot. O sigui, per mi era una mica igual que ara, no? O sigui, jo he tingut la sensació, durant molt temps, allà al Congost, que estic fent un màster. O sigui, estic assistint a un màster, no?, diari,
amb gent molt bona, molt ben preparada, i una de les coses més importants que te n'adones d'aquí Manresa és la connexió que hi ha, no?, entre l'estaf, entre els diferents components de l'estaf, no?, el respecte, que cadascú doncs, té el seu espai i que no hi ha coses rares, no?, que crec que és molt important. No? Hi ha una coherència, hi ha una manera de fer que fa que tothom vagi cap a la mateixa línia. No? I llavors hi ha una altra cosa molt important, no?, que aquí ningú enganya, no hi ha ningú qui pertinés. Llavors tothom vol perseverar, tothom vol créixer, tothom vol millorar i tothom està actiu. No? Llavors tu vas coneixent a poc a poc altres llocs de la Lliga o del món professional i te n'adones que no tot arreu és així. No? Llavors l'impacte és aquest, no? D'arribar allà i sentar-te allà i escoltar doncs, l'entrenador, els ajudants, el preparador físic i que estan preparant un entrenament, no? I que tothom participa, no? I que hi ha un debat, no? I que inclús hi ha discussions, no? I al final, doncs, un entrenador ajudant pot estar dient que aquesta taula és verda, no? I al final l'entrenador decideix que és blava, doncs llavors baixen tots a baix, no? Davant de l'equip i per tots és blava, no? I no es nota que hi ha hagut això, no? Llavors, tu de seguida aprens coses, no? I, bueno, jo crec que aprens molt el que s'ha de fer, a vegades també el que no s'ha de fer, no? I, bueno, per mi va ser, evidentment, que va ser una gran sort i va ser un moment molt important per mi poder veure com funciona allò del màxim rendiment. Mm-hmm. Clar, estàs parlant, hem parlat de, no? Jaume Ponsarnau, Borja Comenge, si m'equivoco m'ho dius, que pot ser que m'equivoqui, no? Pedro Romero, i aquí encara continues com a assistent? Bueno, no, jo aquests 3 anys doncs, sí que vaig tenir una evolució, o sigui, jo vaig entrar doncs, estant disponible pel que fos per rebotejar els jugadors de l'equip, no? Abans de l'entreno, després de l'entreno, caps de setmana, o anar a gravar partits, no? Llavors també teníem un mètode de treball que jo a les mitges parts baixava amb la primera part gravada als partits al Congost, jo feia de tot, i en 3 anys doncs, no vaig dir res a que no, o sigui, perquè era, per mi era... O sigui, vaig deixar de prioritzar jugar a bàsquet, inclús se'm va crear un dilema, no?, de què és més important, no?, el que estic fent de manera interessada amb el primer equip o el que estic fent amb els meus equips de formació, no? Llavors, bueno, quan passen aquests 3 anys, el club baixa per segona vegada esportivament, però ens tornem a mantenir pel tema despatxos, el club econòmicament està malament i tenen la necessitat també doncs, de plantejar a gent jove doncs, la possibilitat d'entrar. Llavors jo pel fet de ser allà i que ja em coneixien i que sabien doncs, que l'interès, el meu interès era gran, passo a ser un candidat a delegat. I una mica la sorpresa va ser que en el moment que jo tinc la reunió doncs, per ser el candidat a delegat, em plantegen ser tercer entrenador. Llavors, sense cap tipus d'experiència prèvia en el món professional o en el món sènior inclús, no? Com a entrenador o com a entrenador ajudant, doncs entro allà, no? amb l'estructura del primer equip i es dona la casualitat que al cap d'unes setmanes doncs, es fitxa el Pedro. I això ja fa unes quantes temporades i... Clar, quan t'arriba això, Pedro Martínez, no? I a més aquí ja com a tercer entrenador, clar, no sé què significa per tu, però devia ser allò, uau, no? És que un impacte, o sigui, és com si de cop i volta, no?, del que estàs veient normalment a la tele, passa a ser una mica el teu jefe, no? I gairebé sense... I més ha d'imposar aquell home, primer bueno, moment, Xavi. Quan no el coneixes, quan clar. No el coneixes, sí, no? I realment, doncs, ell és una persona molt exigent, molt autoexigent, començant per ell, que té molt clar, doncs, el nivell que s'ha de marcar i que s'ha de tenir, doncs, per ser competitiu amb aquesta lliga, que és molt complicat i que és molt exigent perquè hi ha molts diners sobre la taula i que Manresa no els té. Llavors... Ell simplement doncs, es dedica doncs, a fer el màxim possible i de manera molt professional la seva feina i que la resta del seu voltant també ho faci. No? Jo en aquell moment no estava preparat. No estava preparat perquè no havia tallat mai un partit. No? M'hi fico aquell estiu, no? Abans de la pretemporada, però evidentment els meus coneixements eren molt limitats. No? El club necessita doncs, fer aquesta aposta i jo en surto beneficiat i una mica el meu objectiu és ficar-me el abans possible al dia. Primer perquè no em facin fora
i després una mica doncs, fer tot el possible perquè ajudar tot el possible des de la inexperiència, no? I el poc coneixement per aportar el meu granet de sorra. No? I doncs, era ficar moltes hores, molt treball, potser més d'estar allà de manera física, per el que fes falta, no? I va ser un any molt complicat, que va tenir un final també molt inesperat, no? Amb la victòria al Camp del Madrid, després que ells guanyessin l'Eurolliga, i bé, tinc un record d'aquell any increïble, o sigui, per mi és un any molt important, on al principi de temporada a nivell personal va ser molt dur, però bueno, que em va ajudar també doncs, a créixer molt ràpid. Que van anar passant, avancem bé, no? Ivonne Navarro, Aleix Duran, Diego Campo, Joan Peñarroya, clar, uns quants, eh? Sí. Clar, i tot suposo d'una manera de fer diferent. Sí, una altra cosa de les que aprens quan treballes amb aquests entrenadors és que és molt important ser tu mateix, no? I a vegades això, quan ets jove, no? I estàs començant, tu vols ser doncs, com el que veus a la tele, no? I vols intentar imitar coses dels teus referents, no? Com de manera lògica. Llavors te n'adones que amb el pas del temps tu et vas doncs, formant com a persona, vas formant un caràcter i que tu has de ser fidel a aquest caràcter, no? Perquè és el que et portarà a ser coherent. Llavors, veient diferents entrenadors, maneres de fer, metodologies de treball, te n'adones d'això. De que, ostres, si estàs en un lloc amb pressió, amb tensió constant, on sempre estàs a l'aparador, a la mínima que alguna cosa no funciona, doncs ja se't fa saber. Tu has d'estar tranquil i has de fer les coses com creus que les has de fer, no? I la veritat és que tots per mi són molt bons, l'únic que és molt difícil tenir èxit. L'any 2020 arriba aquest nomenament, és a dir, et proposen ser director tècnic del bàsquet Manresa. Clar, això és completament diferent del que havies fet fins ara. Com va anar? És a dir, bé, no em diuen, i mira, Xevi, et proposem ser director tècnic, què et sembla? Com va anar? Bueno, com dius, estàvem en pandèmia, una situació una mica... Bueno, una mica no, totalment complicada. L'equip estava encara a Manresa, estàvem pendents de què decidia l'ACB, no? si es tancava ja la Lliga o es feia una fase final, qui feia la fase final. Nosaltres en aquell moment érem 300, empatats amb el 12è i el 14è, i es decideix que la fase final és de 12. No? Llavors, en el moment que sabem doncs, que ja estem, que hem tancat la temporada, doncs, el club, al cap d'uns dies, doncs, decideix fer-me aquest plantejament. I en aquell moment, doncs, bueno, per mi va suposar un dilema, perquè jo duia molt temps formant-me com a entrenador, per ser el millor entrenador possible, i convençut d'això, no? Per altra banda, sí que és veritat doncs, que durant aquests anys doncs, també havia fet certes tasques i és una feina que em crida l'atenció des de fa molts anys pel fet de que bueno, m'agrada veure jugadors i m'agrada veure o pensar doncs, qui podria encaixar aquí o en algun altre lloc. I bé, tenir aquest coneixement no? de les plantilles i bueno, vaig fer-me la pregunta de què me'n penedria més, no? de fer el canvi o de seguir igual no? al cap d'un any i l'endemà vaig contestar. Que sí, sense pensar-nos-ho gaire. Sí. Aquest punt de friquisme, Xevi, d'anar buscant jugadors, de seguir jugadors... Doncs no ho sé ben bé, jo havia estat a coincidir amb el Bar La Pineda, amb els meus pares els dissabtes i els diumenges al migdia a fer el vermut amb el Toni Creus i el Ricard Casas, que es ficaven a jugar a escacs, i parlaven de jugadors allà. I jo crec que potser allà és quan me n'adono que hi ha algú que fitxa, que porta els jugadors aquí, algú que ho tria, no? Que això de l'entrenador. No en soc plenament conscient, no? Però jo suposo que això... Ostres, em va fer pensar una mica, no?, de dir, hòstia, això és xulo. Però a partir d'aquí, poca cosa més. Com es busquen aquests jugadors? És a dir, quina és la teva feina? És en aquesta, en aquest cas, director tècnic, és qui confecciona la plantilla de cara a la temporada vinent. Com es busca això? És a dir, són vídeos, són mirar molts partits, quin mercat busques? Perquè, clar, evidentment, has de buscar un mercat que sigui assequible per qui casa, és a dir, pel Manresa, per les condicions econòmiques. Clar, no és el mateix, suposo, ser el director tècnic del Barça que, no, que pot fitxar que un Manresa, per exemple. Com es fa tot això? Perquè són moltes coses.
Bueno, durant l'any el que intentes és estar primer de tot el dia, no? A veure com es desenvolupen les lligues, els resultats del cap de setmana, els partits entre setmana. Ara pràcticament hi ha partit cada dia menys dilluns, que només n'hi ha un de Champions. Llavors tu ja tens feina, no? Estar ficat al dia, no? De fer un seguiment, doncs, de les 5-6 lligues potser més importants d'Europa, comptant l'Aleport, no? Que també és interessant que la seguim, i a partir d'aquí les competicions internacionals, no? D'entre setmana. Llavors això ja et suposa un volum important d'informació, i a partir d'aquí, doncs, bueno, intentar veure, no? Tant amb jugadors que ja segueixes d'altres anys, o que ja tens una mica vistos, doncs, que creus que poden ser interessants a nivell de perfil, com intentar, doncs, anar veient jugadors nous, no? Que no tenies controlats, que potser aterren ara a Europa i poden tenir una evolució interessant, no? Llavors, a partir d'aquí, doncs, depenent una mica del dia a dia, et vas organitzant i vas prioritzant, no? Llavors, durant l'estiu, doncs, ja canvia una mica més, no? Perquè l'objectiu ja és diferent, no? Durant l'any potser intentes tenir un control És a més dir, de... tenia segons qui controlat. Sí, tot i que és difícil a vegades fer encaixar un perfil concret, o sigui, a vegades a mi el que em passa és que m'enamoro d'un jugador sapiguem que no és per nosaltres, no? Llavors aquest jugador vol seguir veient, no? Llavors, per molt que t'enamoris d'un jugador, doncs a vegades t'has de frenar, no? De dir, bueno, aquest jugador crec que ho pot fer molt bé, crec que tindrà un... crec que tard o d'hora explotarà, però ara mateix nosaltres no ens hi cap, no? O no encaixa amb el que ja tenim, no? Llavors, bueno, intentes tenir un equilibri, no? Entre el que a mi m'agrada com a... no sé si dir com a aficionat, i llavors, a més, doncs, el que l'equip necessita, no? I a partir d'aquí, doncs, el que l'equip necessita, s'encaixa amb l'entrenador, s'encaixa amb el que ja tenim en la mateixa posició, i entre el que controles i també llavors, doncs, el que vas veient durant l'estiu, no? Que hi ha situacions de jugadors, doncs, que passen a ser impossibles per nosaltres, doncs, perquè ho han fet massa bé, o perquè tenen, doncs, més caché, no? O hi ha lligues més força econòmica que la nostra i prefereixen anar a jugar allà que venir aquí, no? Que potser som una mica més aparador. Llavors, bueno, t'adaptes, no? Tenim cintura i intentem ser flexibles amb com hem de fer l'equip. És difícil lidiar amb tots aquests representants, d'aquests jugadors. Bueno, hi ha una mica de tot. Nosaltres ens sentim còmodes amb aquests representants que entenen quin club som, no? Que evidentment, doncs, ells intenten fer la seva feina, no? És com si ho comparéssim ara amb un comercial, no? Que tenen uns productes i I els han de vendre. te'ls han de vendre d'X de la millor manera possible, però que llavors també el voldran treure el màxim rendiment possible. Llavors, hi ha certs agents, no? Que potser tenen unes prioritats diferents a les nostres, no? I nosaltres no volem treballar des de l'exigència de que ha de sortir una cosa bé, no? O sigui, nosaltres farem tot el possible perquè la cosa surti bé i perquè aquest jugador ens segueixi perseverant en la seva trajectòria, i tant de bo pugui guanyar molts diners al cap d'uns anys, no? Fora d'aquí. I nosaltres ens sentirem part d'aquest procés, i una mica és el nostre modus operandi. O sigui, que la cosa vagi bé perquè tothom es revalori i puguem seguir sent competitius. Llavors, qui entén això, doncs nosaltres ens sentim molt còmodes, i també ens sentim còmodes, doncs, treballant, doncs, amb valors com la humilitat, no? Com la humilitat i la paciència, no? De dir, doncs, portem un jugador que és un projecte, doncs nosaltres el primer any no hem de tenir pressa, no? I no hem d'esperar res, no? O sigui, hem de fer que treballi, que entengui de què va la pel·lícula, que la lliga és molt competitiva i que vagi agafant uns hàbits, no? I una manera de fer que això permeti fer créixer, no? I que a vegades un jugador té un impacte molt immediat, i aquest impacte al cap de 5 partits desapareix, i no és millor que el que té un impacte a la segona volta de temporada i que ha estat una primera volta, doncs, patint, no? Llavors, nosaltres intentem, doncs, ser conseqüents, no? I una mica la prioritat que tenim és el dia a dia, que la gent treballi bé, que estigui concentrada, que se senti còmode aquí, i aportant, doncs, aquestes eines, doncs, que llavors siguin capaços d'aplicar-les.
Clar, deu ser l'època de més feina. I ara estem en l'època de la rumorologia, perquè portem uns dies, no? I és evident, això passa cada... quan s'acaba la temporada, i el que ens passa amb un club com el de casa, com el bàsquet Manresa, com el Baxi Manresa, i a més amb aquests jugadors que han fet tan bona temporada, no? Que evidentment som com un, no? Com un aparador de jugadors, que sabem que segurament molts no hi seran la temporada que ve. Que ara venim a època de rumors, portem Pedro Martínez del València, que sí, que no, que sí, que no, un Pedro Martínez que té, no?, que encara té contracte. Ahir mateix, per exemple, sortia, no?, rumor de Joe Thomason de que podia quedar-se un any més. Què hi ha de tot això? Com es gestiona, Xevi, tot això? Doncs amb naturalitat, no?, perquè forma part del bàsquet. A més, a dia d'avui, doncs, amb les xarxes socials s'han creat unes figures que són insiders, que el que fan és rebre informació d'un lloc, la passen a un altre, llavors la reben de l'altre, la passen a una altra banda, i tenen molt coneixement, doncs, del que està passant, que moltes vegades, doncs, no és del tot real, no?, perquè hi ha certs elements també del procés, doncs, que poden utilitzar aquesta informació, doncs, per un benefici propi, com per ficar un jugador, doncs, de cop i volta a l'actualitat, i que se'n parli, que surti a diferents portals, doncs, que aquest jugador sona per tal, i d'aquesta manera, doncs, els equips es reactiven, no?, i tornen a mirar qui és aquest. Però bé, amb naturalitat. Nosaltres som conscients de quin paper juguem, som conscients del moment de la temporada que és, que ara és un moment on nosaltres tenim poc a dir, on els equips Eurolliga estan pendents de l'NBA, l'NBA encara no ha acabat. Llavors, els equips Eurolliga són els que sempre comencen manant una mica i posant el que ells volen, i marcant una mica, doncs, també et diria els rangs salarials. I llavors, doncs, hi ha el mercat asiàtic, hi ha, bueno, ara hi ha tot aquest tema, doncs, amb Rússia, amb els equips russos, que són molt poderosos, doncs, que encara no se sap ben bé què passa, no?, i amb els contractes que tenen vigents, i s'ha d'anar veient. I bé, nosaltres, doncs, intentar, doncs, saber quan abans millor amb qui podem comptar, no? Ah, però com es fa sense saber, per exemple, i amb això t'acabaríem, Xevi, sense saber quin entrenador tindràs? O qui tindrem, o en aquest cas, els jugadors? Bueno, això no és, entre cometes, és efímer. O sigui, el moment és ara, no?, que és, no, és lògic que tenim l'entrenador que tenim, doncs soni per clubs top, no?, per dir-ho d'alguna manera, i també, doncs, amb la temporada que hem fet, que els jugadors, doncs, tinguin soroll, no?, rebin soroll d'Eurolligues, d'Eurocups, amb una capacitat econòmica molt més elevada que la nostra. A partir d'aquí, el que nosaltres marcarem és una mica els timings, quan nosaltres els puguem marcar. L'entrenador té contracte, i amb l'entrenador parlem diàriament de coses de l'equip, a nivell de confecció, i mentre sigui així, doncs, jo no em preocupo, no? O sigui, jo em mantinc tranquil, entre cometes, en el sentit que estem muntant un projecte igual que l'estiu passat o fa dos, no? Amb els jugadors ho canvia una mica, no?, perquè no tens tanta comunicació diària, no? Llavors, amb els jugadors de la Lliga que acaben contracte, doncs, hi ha el dret a tempteig, que això, doncs, fa que tots els jugadors de la Lliga ACB de diferents equips, doncs, fins a principis de juliol no sàpigues si quedaran lliures, si hauràs d'anar a competir, doncs, amb el club d'origen per aconseguir-los. I llavors ja, doncs, això, no?, el soroll aquest Eurolliga, Eurocup, que s'ha de veure si és real o no és real. I bé, això tarda uns dies, unes setmanes, i són aquestes, no? Llavors, bueno, doncs, naturalitat, i quan arribi el moment, doncs anirem confirmant coses i anirem tirant endavant. Xevi, moltes gràcies. Felicitats per la part que et toca d'aquesta, no?, brillant temporada del Baxi Manresa. Molta sort i fins la propera. Moltes gràcies. I nosaltres, que la setmana vinent tornem amb un nou molt personal. Adéu-siau.